M'he tret el davantal, avui. És amb pigments ceràmics i aquell no. Ara jo dono molta importància als meus mestres, la Dolors, que jo li deia, Dolors, això no puc, sí que pots a fer-ho. I en Fita, a Girona, senyor Fita, me dona vostè massa treball, no veu com estic portant a faixa de certa llavors. Bueno, Quimeta, bona tarda. Bona tarda, maco. Una visita més. I avui no volia tant parlar de la teva obra, perquè ja tothom la coneix. Bueno, sí. I també la continuem promocionant, però m'interessava parlar una mica de fer un repàs així en diagonal de la teva vida, no? Bueno, si vols dir alguna cosa per començar. Diagonal és que a mi la meva obra mai he estat segura del que faig, mai, encara ara. M'agrada molt que a la gent de Sant Feliu, o els de fora, i a la gent que ha vingut, gràcies a Déu, molt de per tot el món, els estimi l'obra, perquè és l'importantíssim. Sentir-me, per lo que no venen ara a telèfons així, sentir-me que encara pensen en mi, si encara hi soc o no, o me n'he anat. I això, per mi, és el més important. L'altre dia te vaig fer una trucada i vaig dir, sobretot, jo no només tinc telèfon, no tinc ni mòbils, ni tinc res. Digo, és que m'ha agradat molt que la gent de Sant Feliu i els més i els amics i per tot hagin vingut a veure l'obra. Com me va agradar, no vaig veure com havia quedat aquella obra, però que veiessin que jo ho feia perquè estic contenta d'ells. Amb el que ells m'han comprat i han vingut, jo he pogut continuar. I ara que soc tan vera, he estat molt feliç relativament, no movent-me. Quasi fa 8 anys de casa, perquè no tinc mobilitat. Però jo vull estar contenta. I on estic més contenta és pintant, o llegint, o estudiant, perquè jo encara estudio. No copio, estudio l'obra dels pintors que ja no hi són, del 1600, 1700. Abans no tenia temps de llegir, però ara el que vull és molt de llibres. Llegeixo els totxos aquests tan, de com era el Pere, el meu marit, pobret, de círculo de lectores. Abans no tenien temps de llegir, tenia la família. Jo primer, abans de la meva obra i de treballar, primer era la família. I el Pere era igual. I gràcies a ell allà per Horeria, perquè me l'estima molt i me va comportar tota l'il·lusió que ara jo tinc i penso també diàriament. I jo dic, Pere, li dic, perquè parlo també ell, cada dia no hi ens pot estimar més. Perquè, bueno, en Pere, tot i que, clar, vas haver d'estar cuidant les famílies, no? Sí, però és que eren els pares del meu home. Clar, però vull dir que després, quan ja la família va morir, diguéssim, i llavors tu tenies com 40-42 anys, et va deixar que et realitzessin, no? Perquè abans el marit t'havia de deixar, no? Ara no és com ara, no? Sí. I ell va permetre que tu fessis una cosa que per aquells temps una dona que fos artista era com una cosa estranya. No m'hi sentia artista, no. Jo volia fer alguna cosa, en fi, per no estar sense treballar. El que m'agradava molt era treballar. I jo, amb tanta feina que havia tingut, vaig trobar que com me faltaven els avis, no tenia res a fer. Jo aquell temps el perdia. Què faré per ajudar en Pere? Jo li vaig dir, vindré al despatx, tan sols per agafar el telèfon. I em va dir, no, perquè te diria una cosa mal dita, tu t'ho agafaries malament i vull estar quan arribi a casa a veure bona cara. Però esclar, llavors, què faré, Pere, jo? Vaig veure un lletrero a la llibreria de Can Dia, que era una llibreria de la Catalina, allà al carrer de Sant Domènec, i que feien un curset de ceràmica a la Bisbal, al convent. I unes amigues d'aquí, més joves que jo eren, s'hi havien apuntat, i entre elles i jo, amb el que es fos hasta amb l'autostop un dia, que no me va agafar perquè el girant me va veure que era una dona vella ja, 42 anys, portava una gabardina groga. No anaves amb minifalda. No, gabardina groga, pensava que era una... La xica de la curva. I el veure a mi se'n va anar. Bueno, és igual, jo esperava la sarfa, o el que fos, i vaig anar per matricular-me. En Pere em va dir,
per exemple, t'aniràs a fer ceràmica, t'aniràs de casa. Dic, sí, Pere, jo ho provaré. M'aniré a les 4, però a les 8 tornaré. I me matricularé per 2 dies a la setmana. Si m'agrada, per no perdre els cèntims i el temps. I ell me va dir, tu mateixa, sí, fes-ho. Me va agradar tant, vaig agafar una passió al veure aquell món que jo no l'havia vist mai, que en vez de 2 dies hi vaig anar cada dia durant 4 anys i mig, inclús al principi estinava dissabtes. I si hi havia un curset de lo que fos, inclús ell, en Pere, m'hi acompanyava. Jo voldria tirar una mica enrere perquè tinc alguna foto teva. Sí. Perquè tu vens de l'Horta, nosaltres en diem l'Horta d'en Palaí, però precisament en Palaí, el Lluís Palaí de l'Àncora, va dir, no ho esteu dient bé, allò és l'Horta de la Balina, que és aquest aparcament que hi ha ara, i que encara hi ha... El rodant Exacte. del tordo, que era el cavall que rodava per pouar l'aigua. Exacte. I jo tinc molt bona memòria de 6 anys. Gràcies a Déu és l'única cosa que tinc bona, el cervell. I saps per què sé? Perquè no ha fet mai vacances, el cervell. I el no fer vacances encara és actual. I recordo que alguna vegada me n'havies parlat, bueno, estem parlant de temps de guerra, no? Temps que hi havia moltes misèries, que menjàveu fulles de... Jo, peles de patata. Peles de patata. Perquè els meus germans eren més petits i menjaven les patates. Clar. I després tu m'explicaves que anaves per allà davant del Zúrich, on hi havia aquell pont, i anaves cap al mercat, no sé si a la Cubana o a quina botiga anaves. Sí, ui! No era com ara, que els nens eren prínceps i princeses, són tothom i van amb marques. Jo, quan arribava, l'àvia cantava molt, jo, i collia violetes. Llavors aquells rams de violetes els lligàvem, me feia uns remets, i anava a portar-los i les maduixetes d'allò de pagès, amb els cistellets, a Can Gandol, que era una funerària, que llavors va ser Recalde, que és la que va fer l'art, i me deien, jo deia, ai, àvia, no m'agrada aquesta color, anar-hi que et daran quelcom. Quelcom era que et venderien alguna cosa, però ella m'hi feia anar. I m'enfadava molt, perquè a més me deia la gent, ets com l'àvia Balina. M'enfadava ser com l'àvia, però ara penso quina sort sabés. Perquè era una dona amb molt de caràcter. Molt de caràcter. I més o menys era molt guapa, ella. Jo no. Però portava aquest cabell així recollerts i molt moderna. Perquè me deia, a dormir sense coixí, que seràs esvelta. Estires amb un pruner, que te creixeràs, que quedes nana. Per gimnàs. I era tan tossuda com tu? Més... No, podem sigut igual. Sí, però esteu empatades, no? Sí, perquè els nens ja ho saben. Perquè tu ets molt tossuda, eh? Molt tossuda. Tothom et veu que ets molt carinyosa i que ets molt amable, però si et coneixem sabem que ets molt tossuda. Molt tossuda, però dic una cosa que al cap de 10 minuts ja m'ha passat tot el que deia. Perquè amb en Pere tots dos érem Leo quan ens vam casar. Éreu? Leo. Ah, Leo, del signe, val. Que som molt mandons, molt. I al principi us discutíem per segons què, una porqueria de res. I llavors vaig pensar malament. Al cap de 4 dies tingues paciència, i llavors parlem de lo que ens havíem de... I llavors va haver benevolència. En Pere que eren consignataris del port. Ui, en Pere! És que la meva història és molt maca. És d'aquell temps tan romàntic, saps? Jo, ja dic, l'àvia me va educar a tot el que de servir, d'anar a collir mongetes, de ser pagesa. Per fer vacacions, en vez d'anar a córrer per carrers, me va agafar de la mà a aprendre de cosir. D'aprenenta a la Maria Garreta, que era una neboda del músic, del Juli Garreta. T'estava preguntant per en Pere i el port, perquè em vas passar unes fotos, que ara veurem, precisament del port, de quan hi havia els camàlics, que venien aquells cruceros, no?, aquells creuers amb tanta gent. Ui, tant! En Pere eren els seus pares, el pare era cònsol d'Itàlia a Sant Feliu, i ell va anar a estudiar a Barcelona per abogat. Però de petits ja veníem a l'Horta
la seva mare els portava amb el llor, que jo els hi deia els dudo, perquè no sabien dir duro. Duro. Sí, els dudo. Tants que en tenien de duros, eh? Veus? Doncs mira, els dudos i en Pere venien com els estaven engostipats. O sigui, anaven a l'horta de la Valina a jugar perquè semblava que era pagès. I ara és a Vila, allà. És allà on hi ha la corxera, el teatre. I allà ja coneixia en Pere, jo. I esclar, de petits ja varen continuar. No, ell era 4 anys més gran que jo, però ara no és res, però llavors jo ja el trobava gran, ell. I com ell tenia els seus pares, tenien els consignataris, el seu pare era el cònsol d'Itàlia perquè Sant Feliu venia molt de transport marítim de les anxoves i totes aquestes coses per Itàlia, el transport. No, que et volia preguntar que en Pere va ser alcalde de Sant Feliu. Ah, sí. Per tant, tu eres com la primera dama ganxona. Però no t'hi veig jo en aquest paper. No. Com va anar aquesta etapa? Ui, Perquè ens va enganxar els silos, pobre. Pobre, ui, ell pobret, ell volia ser, estimava molt Sant Feliu. I això ho teníem en comú, tots dos. Tot per Sant Feliu. Jo no preguntava mai si venia tard, si no venia tard. Per això també tenia molt de més temps per fer ceràmica, perquè jo me tenia entretinguda a la Bisbal i ell estava a l'Ajuntament. I jo li deia, oh Pere, és que cada dia havia d'anar més il·lustrat de sabates, és que no guanyem prou per el que te donen pel batut de les sabates. Però, esclar, era un temps diferent. I ell va fer les coses com va saber, però hi va haver uns problemes que, clar, els van haver d'assumir com ell sabia. Ara, després també va venir que li varen oferir per ser consignatari d'un port de València molt i molt bo. I li donaven un ial, li donaven una casa, bueno, no vull dir qui eren, perquè... Però va dir, mira, Quimeta, he pensat que no acceptaré perquè jo m'estimo més Sant Feliu, ja era alcalde ell. Jo dic, doncs tu mateix. Perquè amb tant de rics, encara tindries una fulana. Va ser, diguem que va ser una història d'amor, no, la vostra? Sí, d'amor, molt d'amor. I amb això, com va ser l'hora d'alcalde, la primera exposició, jo gastava molts diners fent ceràmica, perquè no era estatal, era una escola privada, doncs, havies de pagar les fornades, els colors, tot. I vaig dir, mira, els nens anaven a la universitat, a la Salle, i la nena aquí a l'institut, que en vez de gastar per mi, tinc els fills primer, Pere, hauré de deixar-ho, perquè si no val res, gasto molts diners i no ho puc permetre. I el nen me va dir, mama, ara el que tu fas no val res, però un altre dia serem molt rics. Me va animar, va agafar un llençol vell blanc, va fer una pancarta i jo dic, vull anar a un lloc que ningú em conegui, perquè l'alcaldessa pensaria que per compromís m'ho han de comprar i posarien a sota el llit. No, així ningú em coneixerà. I vaig dir a la Victòria Betet, que era pintar bolis, vols venir, Victòria? M'han ofert això de franc. Una sala per tu, una per mi. I els marits ens hi van seguir una setmana un i una setmana l'altra. I la veritat, allà ho vaig vendre tot. Molt bé. Quimeta, no ens queden gaire minuts, és que tu ets molt xerraire. Molt xerraire. Molt xerraire. I quan venim aquí a casa teva a veure't, et diem sempre, només tinc 20 minuts, i hi ha moments que dius, portem 2 hores i mitja aquí. Però bueno, que és que això és el teu univers, no? I aquí estàs molt a gust. Te'n recordes quan l'any... Era 1999 que et varen fer aquell homenatge amb en Joan Alfons? Sí. Te'n recordes, a l'Ajuntament? Oi, tant. Va ser molt xulo. A Manser hi havia, escolta'm, oi, me'n recordo molt. En Joan Alfons, esclar, ell també m'estimava a mi, jo en ells. Per què? Llavors, el Pere
tenia molta atenció amb el seu pare, que era el prati del port. Sí, sí. I esclar, hi havia un contacte mutu amb ell i jo amb ell perquè ell m'ho feia l'homenatge. I va ser molt maco i les teves nenes eren petites. I ara com els veig tan grans, quants anys que hem passat. Perquè la vida passa, precisament, passa, i tu tens 95 ara, no? 95. Bueno, escolta, Però i arribar-hi. El que passa que tu has estat una dona que sempre has estat molt delicada de salut, molt, però ho has portat, vamos, amb... molt delicada. Sí, sí. I tu ho saps, ja ho saps. Sí, sí. I el metge me deia, vostè no pateixi, algo trobarem. Pobret, el metge ja és mort i jo encara sóc aquí. Bueno, I jo li deia al metge, jo no pateixo mai. I m'han operat moltes vegades, I com es sentava, no pateixo no, mai. però te volia dir que ho portes amb molta dignitat. Fins i tot fa doncs, 1 any, 2 anys que has tingut recaigudes, però tu no has estat aquí revisculant. És com l'ave Fènix, que surt de la seva... Saps el que ja sé? Pegamentos. Jo me'l poso... Tu encara és d'aquelles que, per comptes de les pomades modernes que ara, encara et fas fregues amb alcohol, no? Amb alcohol i romaní. Sí, Ara és veritat, per això. Jo dic, m'agradaria donar conferències amb casals de gent gran, com han de fer per cuidar-se, perquè no necessites una dona de companyia, el que necessites és una infermera a aquesta edat. Sí, però bueno, estàs a 95 anys, vius sola i a tu t'agradava molt anar al mercat, jo tinc aquell quadre i fotos que estàs amb un carro al mercat i això era una mica que socialitzaves allà, no? M'ha encantat. De vegades que he fet ara inclús una exposició, veure una nota que m'han escrit. Vostè no em coneix a mi, però jo la coneixo molt del mercat. Això és impagable. Per mi t'ho prometo. No, per mi també, que quan cantes i això, només que et digui no està pagat amb diners. La gent, jo dic la gent de Sant Feliu, perquè és l'únic lloc que he estat sempre és a Sant Feliu. Que vaig mirant el rellotge aquí en el telèfon i portem ja, estem fora de temps. Tens 95, tant de bo per part nostra que visquis a 100 i pico. Jo sé que tu no vols, però com vols que et recordi? La teva obra perdurarà per sempre, com amb miles cançons. Nosaltres desapareixerem, però quedarà la nostra obra. Però a tu com t'agradaria que et recordés la gent? Amb felicitat i amor, l'única cosa. I en colors de joventut. Perquè tu ets com una eterna primavera, aquí en tantes... Com la teva primera cançó, Les mimoses del matí, i jo de dir la pomera, l'escultura del meu jardí. Mira, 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 mira l'escultura del jardí, que venen els ocells pel matí a picar la caseta que tinc en el seu arbre del jardí. Bueno, Quimeta, doncs moltes gràcies per deixar-nos entrar en el teu univers. Tenia ganes de fer una xerrada amb tu. Ara, quan apaguem el telèfon, encara continuarem, però que ja saps que no només jo, sinó tota la gent que ens veu, que sàpigues que tothom t'estima. Que m'estimo molt, que m'estimi molt, que és l'única cosa que tens, l'estimació de tots els que et veuen. No que siguis, que et portis moltes joies, no en tinc cap, ja els he donat totes. Només tinc l'aro d'en Pere. De meu, res. No bé, Quimeta. Vinga, 2 petons. Però aquí estàvem avui la Quimeta en aquestes sobretaules que començarem a fer amb altres personatges de Sant Feliu, perquè aquí té constància del seu pas i de la satisfacció d'haver-les conegut i poder compartir amb tots vosaltres aquests vídeos que ja quedaran aquí penjats a internet. Moltes gràcies i fins la propera convidada o convidat. Adéu.